Carretera Càmera i Tron, al Parc Nacional de Banff, Patrimoni de la Humanitat. Quasi 7.000 quilòmetres quadrats, paisatges alpins canadencs impressionants. Comencem pel llac Moraine. Anem amb tothom per la ruta Rockpile, 300 metres de pujada, un desnivell de 24 metres. Diuen que és la ruta més fàcil i la més transitada per arribar a dalt de tot, a 1.880 metres d'altitud, per veure des d'aquí dalt tota la bellesa de l'entorn i tota la bellesa del llac. Una panoràmica espectacular, de colors fascinants i màgics. D'aquesta imatge en diuen la $20 view, la vista dels $20. És la foto del revers dels bitllets de $20 canadencs de 1969 al 79. Moraine vol dir morena, acumulació de sediments i roques arrossegats pels glaciars del voltant. Els esquirols saluden a tothom i juguen per tot arreu, orgullosos del lloc on viuen. És increïble, de veritat. Tot i la gentada, es pot gaudir amb tranquil·litat de les vistes, de la natura, de la bellesa de la neu permanent que encara hi és. La blavor és la refracció de la llum sobre el pols de roca que baixa de les muntanyes. Un espectacle seguit per molt turisme, i és que és bellíssim. La fauna hi és present i molt protegida. I anem baixant amb tothom, a poc, cap a la zona de serveis. I de sortides en canoa, el llac blavíssim i transparent convida a recórrer el mig quilòmetre quadrat que té en canoa i també a caminar pels voltants, seguint l'aigua que va corrent, a buscar el seu destí final, el riu Bow. I des d'aquí anirem a admirar l'altra joia de Banff, el llac Louise. El llac és també glaciar, a 1.750 metres d'altitud, prop d'1 quilòmetre quadrat i té 500 metres d'ample. Desemboca 3 quilòmetres més avall al riu Bow. El color de l'aigua és també pel que porta el degel dels glaciars Leboeuf i Victòria. Els indis Stone en deien els llacs dels peixets, també en van dir el llac Maragda. El nom actual ve del 19, en honor de la princesa Lluïsa, filla de la reina Victòria. I aquí mateix hi ha aquesta preciositat. Sembla un castell, no ho és un hotel, el Fairmont Chateau Lac Louise, una construcció singular al mig del paradís del llac i les rocoses. Voltat de rutes i camins, de fauna i esquirols que també saben que és l'hotel més luxós de Canadà, amb l'entorn més espectacular i visitat. La història que té és xula. Al 1890, un gerent de la Canadian Pacific Railway, la companyia del ferrocarril, va construir un refugi de fusta per convidar aventurers i alpinistes a descobrir les muntanyes rocoses. Des d'aleshores fins ara, s'ha anat reformant fins a arribar al que és ara, un hotel d'alt standing molt exclusiu en un entorn privilegiat. I marxem. Ens espera una altra meravella, el Banff Springs Hotel. Des del mirador es capten imatges de lluny que són precioses. Tothom hi fent fotos. És un enclau únic. El riu Bow va marcant camí i mostrant com de vibrant, de cuidada, d'artística està la natura i tot el parc. Ja a Banff parem davant l'històric hotel. Data de 1888, construït per la Canadian Pacific Railway també, és un dels primers grans hotels de Canadà, catalogat com a lloc històric nacional al 1988. Continuem carretera Càmera i Tron i passem per l'edifici administratiu del Parc Nacional, que és una obra d'art. Com aquest raconet que recorda els ranxers acampant. Banff és una ciutat atractiva, molt cuidada, amb una arquitectura
pública i privada, que et deixa meravellat. Tant com el tresor més conegut que té, la gòndola Banff, una pujada impressionant en telefèric amunt de la muntanya sulfurosa, cap al centre d'interpretació i serveis que hi ha al cim. El viatge dura només 8 minuts, però és com estar somiant. I arribem al cim. Hi ha molta gent admirant com nosaltres tot. Una família de cabres viu allí i mostra el respecte i la convivència gent-natura que hi ha. Estan supertranquil·les, és casa seua i saben que ningú els farem res. Seguim el recorregut marcat per la muntanya de sofre. Acompanyats pels esquirols que hi són per tot arreu. El dia és fred, la decoració del Castle Mountain Coffee és una passada. Des d'aquí mirem on hem arribat, al cim de l'Estació Nacional de Rajos Còsmics. Baixem ja, el descens és tan impactant com la pujada i toca canviar de transport. La guia de l'Open Tot Touring passa llista, tots a continuar, admirant l'impressionant paisatge que ens rodeja per tot arreu. Anem viatjant per aquest bé de Déu, sense presses, fins a arribar a un altre llac de postal. El Minnewanka també és glaciar, té 28 quilòmetres de llarg, és immens, sembla com si estéssim a la vora del mar. 142 metres de profunditat i una llegenda molt xula. Fa 10.000 anys, aquí hi caçaven i vivien sioux. Al llac hi veien esperits i en van dir Minnewanka, que vol dir l'aigua dels esperits. Segur que encara hi són per tot el voltant. El camí i el paisatge ens van portant a la darrera parada d'avui, el llac Tujak, també glaciar. Aigua i natura en harmonia plena, preciós també, més discret que els seus germans grans. Relaxant, acollidor, molt tranquil. Les fotos són de postal. L'aigua i les muntanyes ens tenen enganxats del tot. Fins a la propera parada.